Benvinguts a aquesta secció produïda pel Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i patrocinada per la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres, com és habitual els dijous, el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Què tal, Ignasi? Bona tarda. Molt bé. Fa una setmana es va celebrar el BIS Barcelona, un esdeveniment que impulsa les empreses i que va comptar amb grans experts en l'ajuda a petites i mitjanes empreses i comerços. Per parlar de tot plegat, qui entrevistem avui? Doncs avui, Ignasi, tenim el plaer de conversar amb la Sara Villegas Saurí. Ella és fundadora i ànima de Bimarca, un estudi dedicat a crear i potenciar marques amb sentit, coherència i identitat pròpia. La Sara Villegas és una autèntica tot-terreny, amb formació en molts àmbits, que es defineix com a enginyera de formació, experta en màrqueting per elecció, empresària per vocació i mare per devoció. Fantàstic, Els dons diversos ben concentrats. Així La és. saludem ja. Bona tarda, Sara, i benvinguda. Hola, molt bona tarda, ben trobada. Encantats de saludar-la. Al Saló per impulsar les empreses BIS Barcelona, vostè va impartir la xerrada titulada Marques que marquen el poder del màrqueting emocional. I ens preguntem, què és el màrqueting emocional? Això què és? Què és el màrqueting emocional? És l'art d'anar més enllà del producte per connectar amb el que senten les persones. És a dir, durant molt de temps el màrqueting s'ha centrat en parlar del què i del com, què venem i com ho fem, no? Però les marques que realment deixen empremta són les que connecten amb el per què, amb el que hi ha darrere de tot això, no? Al final les nostres decisions són un 95% emocionals i només un 5% racionals. Primer sentim i després justifiquem, no? I el màrqueting emocional busca generar aquests vincles autèntics amb emoció, que la persona senti que la marca l'entén, que connecta amb la seva vida, amb la seva manera de veure el món. Molt interessant. I quina inquietud o necessitat la va portar a vostè a crear aquest projecte, Bimarca? Què aporta de diferent? Ai, quina pregunta més complicada. Mira, Bimarca neix d'una doble inquietud molt clara. Primer, perquè jo havia estat a l'altra banda, havia estat durant molts anys en departaments de màrqueting d'empreses i vaig veure que, o des del meu punt de vista, tot estava massa fragmentat, no? Una agència et feia la web, una altra gestionava xarxes, l'altra les relacions públiques, l'altra els audiovisuals, i des de dins, com a clienta, pensava on està, no, la coherència tot plegat? Qui vetlla perquè tot respiri la mateixa marca? Qui vetlla per aquesta ànima de la marca, no? I per altra, trobava a faltar el sentit, no? Hi havia molt soroll, molta acció, però poca reflexió. I vaig voler crear una empresa, des del meu punt de vista, que pogués fer-ho tot, però amb coherència i amb ànima, no? I buscant aquesta unitat. Sí. Com ha evolucionat la seva empresa Bimarca des dels seus inicis fins avui? Doncs mira, vam néixer més com una consultora de màrqueting estratègic i de marca i, mica en mica, s'ha anat fent més àmplia i completa, no? Ja no només treballem com a consultoria estratègica, que també, però fem també comunicació, disseny gràfic, anuncis, planificació de mitjans, xarxes socials, esdeveniments, audiovisual, webs, SEO, relacions públiques. El nostre objectiu és que les marques puguin marcar i puguem controlar amb la mateix tacte tots els punts de contacte amb el consumidor, no? Una mica la meva obsessió, podríem dir, és que tot allò que la marca diu, fa i projecta, des de tots els punts de contacte, doncs sigui coherent i emocionant, i hem evolucionat en aquest sentit. I vostè, a més, ha publicat 2 llibres. Un amb Enrique de Mora, titulat Seduce y venderás, el manual definitivo para enamorar a tus clientes y consumidores, i un altre que porta per nom Marketingencias, curiosidades i anècdotes sobre el màrqueting i la publicitat de tu dia a dia. Què ens podries dir que porten aquests 2 llibres i a qui van dirigits? A veure, cada llibre és diferent, són 2 llibres amb personalitat pròpia, diria. Sí. Seduce y venderás, com deies, amb Enrique de Mora, doncs explica què és vendre i que vendre, en el fons, és com enamorar, no? Fa una analogia entre una marca que enamora un client amb les etapes d'una relació amorosa entre dues persones, no? Explicar doncs, tot el procés que es viu des de l'enamorament més pur fins també problemes enmig, com s'ha de mantenir la flama de l'amor, no? I és un manual ple d'exemples que serveix tant per directius com per petits empresaris. Per altra banda, no, tenim Marketingencias, que és anterior,
que diria que és potser més divulgatiu i parla de com el màrqueting és present en el nostre dia a dia, en la nostra vida quotidiana, no? Des de curiositats i anècdotes, no? Des de per què els rellotges dels anuncis marquen les 10 i 10, tots, o per què els carrets de la compra del súper es desvien, o d'on venen noms de grans marques. Al final és com les marques ens influeixen en el nostre dia a dia sense que ens n'adonem. I si em deixes que t'ho digui, arribarà un proper l'any que ve, un següent llibre. I quin títol portarà? Quin serà el tema? La realitat, el títol encara és d'hora per desvelar-lo, però té a veure amb tot, precisament en el que estem parlant del BIS Barcelona, està molt vinculat al màrqueting emocional sobre com construir marques que no només es recordin, sinó que se sentin. O sigui que seguim en aquesta línia. Molt bé. Doncs ja la propera vegada parlarem de 3 llibres en lloc de 2. Exacte. Estem parlant amb Sara Villegas Saurí, fundadora i directora de B Marca. En una entrevista vostè va explicar que en alguns llocs, com ara als Estats Units, fan pagar $2 pel fet d'entrar a una botiga de roba, tot i que vostè pensa que no arribarà això a Catalunya. Quins són els canvis més grans que creu que veurem els propers anys? Bé, el sector està vivint una revolució i anem cap a un model de menys volum i més valor. És a dir, les marques deixaran o les grans marques deixaran de competir pel preu per fer-ho per experiència i significat. I els punts de venda, parlant del que em mencionàveu, deixaran de ser l'espai purament de transacció per convertir-se en espais més de connexió, més experiencials. De fet, ja ho veiem, algunes botigues que són més com salons, espais per viure i presentar la marca, no? I el consumidor cada cop, per altra banda, és més exigent, vol autenticitat, vol sostenibilitat, vol coherència, ja no n'hi ha prou amb semblar-ho, ara s'ha de ser-ho, no? I també que el futur del màrqueting al final implica posar la dada al servei de l'emoció. Vivim en un moment en què tenim més dades que mai, tot es mesura, tenim dades de tot, de quantes vegades s'ha entrat a la web, quanta estona s'hi ha estat, què s'ha mirat, però la clau està en saber-les interpretar amb sensibilitat i amb sentit, no? Posar les dades al servei de l'emoció. I si les marques són capaces de llegir aquestes dades amb empatia, podran evolucionar per deixar de ser eficients i convertir-se en rellevants pel consumidor. I quin paper juguen els valors personals en la construcció d'una marca professional? Doncs un paper fonamental, sincerament. És com si els valors són el GPS, et diria jo, de qualsevol marca, no? Si no tens clar què defenses, acabes defensant el que et demanin, no? I els valors personals, els valors del fundador o de l'equip estan integrats sí o sí en la marca. I si és així, tot és més coherent, més humà, la comunicació, la cultura, tot, no? Però quan hi ha desconnexió entre aquests valors personals i la marca professional, quan hi ha desconnexió entre el que es diu i el que es fa, es nota i el client ho percep immediatament, no? Els valors al final no han de ser allò que s'escriu a la paret d'una oficina, sinó que s'han de demostrar amb decisions, no? Des de com tractes un proveïdor fins a com assumeixes un error, que tots en tenim, no? Per això al final una marca no és un logo ni un eslògan, no? És un comportament basat en aquests valors. I, finalment, quins són els propers passos o reptes que li agradaria assolir amb B Marca? Els propers passos, doncs créixer una mica sense perdre l'ànima, continuar ajudant empreses a construir marques amb sentit, et diria jo, i créixer de manera orgànica, no? A través del boca a orella, que és la meva millor recompensa, no? Clients contents que recomanen nous clients. Et diria això, amb això em conformo. Doncs molt bé, un bon futur, sí. Sí, se m'acudia que els productes, pel que has dit, sembla que el mercat anirà cap a donar més valor afegit, a donar un tracte més personalitzat, i entenc que això també provocarà potser un cert encariment de preus, però amb una experiència més satisfactòria que la gent potser pagarà més a gust una mica més, però estan doncs, més feliç, no? Podríem dir. Serà així, això? Sembla que va cap aquí? Al final és la diferència entre preu i valor, no? No és tant quan val, sinó quan val per tu, no? I quan més experiencial sigui, més connectat al que tu necessites, doncs per tu té un valor més rellevant i no t'importa tant aquest valor, aquesta diferència de preu, no? Sí que és veritat que també hi ha una tendència en algunes categories que s'han convertit en el que diem commodities, en que la marca blanca ha guanyat pes, etc. I aquí sí que hi ha una lluita per preu. Però en la majoria les marques s'han de situar, al final les marques pròpies, que són les que recorren al màrqueting, s'han de situar en això, en aquest màrqueting emocional, en el que fa sentir més i en el que fa sentir el valor més enllà del preu. Estàs
encertat. Sí. Moltes- A Ràdio Estel, Ignasi, l'eslògan és escoltant sentiràs. Exacte, ja per busca exemple, això, no? escoltant sentiràs, amb el doble sentit també Amb el doble sentiràs. sentit Exacte. de sentir, Sí. De valgui la sentir, redundància. exactament, el doble sentit de sentir, sí senyora. Moltes gràcies. Doncs el valido, aquest eslògan. Doncs estem en sintonia, mai millor dit. Sara Villegas Saurí, fundadora i directora de B-Marca, gràcies per haver-nos acompanyat i fins una altra ocasió, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres, ha estat un luxe. Gràcies. Fins una altra. Una pausa i les notícies. La nostra visió del món evoluciona amb nosaltres i a Caixa Fòrum et volem acompanyar en cada etapa. Creem espais accessibles on la cultura i la ciència ens conviden a entendre i transformar la realitat. Apostem per la diversitat i el diàleg per construir una societat més justa. Creiem en la cultura com a motor de transformació social. Caixa Fòrum. Fundació La Caixa. Resum de l'actualitat d'aquests dies. Barcelona és la segona ciutat europea on es destina més percentatge de sou mitjà al lloguer, el 74%. Lisboa encapçala el rànquing. A la capital portuguesa, per viure en un pis d'una habitació al centre, cal dedicar més del 100% del sou mitjà per pagar-ne el lloguer. Barcelona i Madrid són les següents en aquesta llista del Deutsche Bank Research Institute, amb dades recollides pel portal Numbeo. En canvi, a ciutats com Frankfurt, Hèlsinki o Viena, els ciutadans només han de destinar vora d'un terç del sou mitjà al lloguer. Aquest estudi posa èmfasi en la tendència a l'alça dels costos de l'habitatge, amb els quals els ingressos disponibles dels ciutadans europeus ja no poden seguir el ritme. A Espanya, el preu de l'habitatge ha augmentat un 72% els últims 10 anys, un 13% més que la mitjana de la Unió Europea. Aquest informe és el preludi de la cimera de caps d'estat i de govern que debat avui, per primera vegada, sobre la crisi d'habitatge que travessa el continent. Encara sobre habitatge, el president de la Generalitat, Salvador Illa, estudia prohibir la compra especulativa. Diu que faran tot el que es pugui des del seu govern per garantir l'habitatge com a dret. Mentre s'estudien les mesures, agents de la propietat i economistes consideren la mesura més ideològica que no pas efectiva i que pot generar una gran inseguretat jurídica. Des de la Cambra de la Propietat Urbana de Barcelona temen que el govern prohibeixi adquisicions com la compra per rehabilitar, per destinar a lloguer o com a segona residència. L'anunci del president, a preguntes de la CUP, arriba dies després que el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona publiqués un estudi jurídic que avala limitar la compra d'habitatges només per residència habitual en zones tensionades. Ja sabem que a Catalunya gairebé totes les zones estan tensionades. Els agents de la propietat immobiliària demanen que abans de fer cap estudi s'aclareixi aquest concepte que entenem però que cal especificar de compra especulativa. El Gran Consum demana un pla d'immigració capacitada i ordenada, diu, per fer front als més de 3,5 milions de llocs de treball que caldrà cobrir a Espanya per estrangers els propers 5 anys. Són càlculs de l'Associació de Gran Consum que alerta que a Espanya només hi ha capacitat de cobrir un terç dels 5 milions de treballadors necessaris. El president de l'associació, Ignacio González, diu que ja al 2007 faltaven professionals tècnics, peixaters, transportistes o carnissers i que ara cal tornar a analitzar la idea que la gent de fora que vingui sigui formada i amb un contracte de treball quan arribi al país. Per la seva banda, el president de Mercadona, Juan Roig, ha impartit la ponència L'orgull de ser empresari, en què ha fet un repàs dels pros d'exercir aquesta funció dins la societat i ha animat a l'empresariat a sentir-se orgullós, a fer-se escoltar i a que pensin què poden fer per a Espanya. Els bancs de l'IBEX esperen més de 25.000 milions de beneficis, un altre rècord. Les entitats reten comptes al mercat del tercer trimestre a partir d'aquest dijous. Els analistes no esperen grans sorpreses i confirmen que els beneficis continuaran sent rècord, com ja és habitual des de fa anys. En el tercer trimestre, en concret, Bankinter, Santander, BBVA, CaixaBank, Unicaja i el Sabadell, els 6 grans, haurien guanyat més de 8.400 milions d'euros respecte als 7.600 milions de l'any passat, un 9,5% més. I en el conjunt de l'any aquests beneficis estarien per sobre dels 25.400 milions d'euros respecte als menys de 24.000 milions que van guanyar les 6 entitats en conjunt l'any passat, per la qual cosa milloren també en un 7,5%.
L'Agència Catalana de Consum crea una campanya per controlar els crèdits ràpids. L'organisme de la Generalitat revisarà els contractes de 22 empreses i ha anunciat una campanya integral de control i prevenció dirigida a un sector que, sota la promesa d'una solució immediata, acaba atrapant els consumidors en una espiral de deute amb tipus d'interès que superen el 170% anual. La iniciativa, que el director de l'Agència Catalana de Consum, Isidor Garcia, ha qualificat de necessària i urgent, es desenvolupa en dos fronts ben definits. D'una banda, una acció inspectora de gran abast que revisarà la publicitat, les ofertes promocionals i els contractes de les empreses i, d'altra banda, una campanya informativa i de conscienciació adreçada a tota la ciutadania. Més notícies. Amazon vol que els robots facin la feina de 500.000 de treballadors. Això no vol dir acomiadar personal, sinó contractar-ne menys a partir d'ara gràcies a l'objectiu d'automatitzar el 75% de les operacions. Segons informe el New York Times, amb aquesta estratègia Amazon necessitaria contractar molt pocs treballadors en els propers anys i estalviar-se 30 cèntims en cada article que selecciona, empaqueta i lliura als clients. Per aplicar l'estratègia, Amazon vol crear una bona imatge corporativa i de comunicació, per exemple, substituint la paraula robot per cobot, que implica la col·laboració amb els humans. El teletreball s'estanca a Espanya segons l'Institut d'Estadística. Un 37% de les empreses, més d'una de cada 3, amb més de 10 treballadors, els permeten, tot i que baixa una dècima en relació amb l'any passat. En canvi, ha augmentat lleument el nombre d'empleats que teletreballen regularment, que ja són un de cada 5. Com és lògic, les empreses de l'àmbit de la informació i la comunicació i les tecnològiques són les que més teletreballen. A més, com més gran és l'empresa, més es fomenta i s'implanta aquesta forma de treballar. Ara bé, la reducció del treball en remot en algunes empreses ja ha provocat queixes i protestes internes i fins i tot la renúncia de treballadors. Per exemple, la plantilla de Siemens Rail Automation a Espanya o Ubisoft a Barcelona han convocat vagues per protestar davant les retallades en el teletreball. Seguim el nostre recorregut informatiu. El gegant nord-americà de les xarxes socials Meta, matriu de Facebook, Instagram i WhatsApp, anuncia que planeja retallar uns 600 llocs de treball en departaments d'intel·ligència artificial, segons un memoràndum enviat a empleats. Els acomiadaments es produiran en els anomenats laboratoris de superintel·ligència de Meta, nom que engloba les iniciatives d'intel·ligència artificial de la companyia. La divisió compta amb diversos milers d'empleats, tot i que es desconeix el nombre exacte. Els acomiadaments busquen mantenir-se al dia amb els seus competidors, recull el portal especialitzat Axios i el diari The New York Times. Segons el diari, les retallades tenen com a objectiu reduir la sobrecàrrega organitzativa. Seguim parlant d'intel·ligència artificial perquè OpenAI ha presentat el ChatGPT Atlas, un navegador dissenyat des de zero per integrar la seva intel·ligència artificial conversacional amb cada aspecte de la navegació web. L'objectiu és passar d'una relació de cerca a una de diàleg i comprensió activa. El nucli de la presentació virtual, liderada pel director executiu Sam Altman, ha girat al voltant del concepte de company intel·ligent. En la seva fase inicial, l'accés a ChatGPT Atlas estarà restringit als usuaris de Mac OS a tot el món, una decisió tècnica que, segons fonts properes a la companyia, permetrà un desplegament més estable i controlat. Altman ha assegurat que l'objectiu és clar i immediat, portar la nova eina a Windows i a dispositius mòbils el més aviat possible. Una de les característiques més revolucionàries que ha destacat Adam Fry, responsable de producte de ChatGPT, és la integració de la memòria. Fry ha explicat que aquesta no és una funció més, sinó la pedra angular de tota l'experiència, perquè el chatbot es torna més personalitzat i pot comprendre millor l'usuari. Parlem d'automoció ara perquè el concessionari Nissan Olot Motor ha estat guardonat com el millor concessionari del món de la marca nipona. És la 14a vegada que Olot Motor rep aquesta distinció en 17 anys, un cas únic al món.
El lliurament coincideix amb la commemoració del 40è aniversari d'Olot Motor. Jordi i Maria Teixidor, que en comparteixen la gerència, han destacat la importància de la constància, del treball, de la renovació constant i sobretot de l'equip per aconseguir aquests èxits. A part, hi han afegit l'aposta per la tecnologia capdavantera de Nissan, especialment en vehicles híbrids i elèctrics i l'ampli catàleg de referències. En aquest sentit, abans del lliurament del guardó, s'ha fet la presentació del nou Nissan Micra, totalment elèctric. Nissan té més de la meitat de la quota de mercat del vehicle elèctric a tot l'estat. Rècord de pedregades al Pla de Lleida aquest any 2025, amb la xifra més alta de l'últim quart de segle. Les 19 pedregades d'enguany, més primerenques que mai, contrasten amb les 4 de l'any passat. La pedregada del 19 d'abril va ser la primera a tot el país que en aquest mes deixa pedres de fins a 3 centímetres. Els tècnics asseguren que el canvi climàtic ha allargat la temporada d'estiu, que ja s'estén d'entre el 15 d'abril i el 15 d'octubre. Les altes temperatures fan que els episodis de tempestes violentes proliferin i que disminueixin les calamarsades i augmentin les pedregades, que, amb la mida de la pedra, cada cop és més gran. I la calor inusual que fa aquest mes d'octubre afavoreix la propagació de la dermatosi nodular entre les vaques. Així ho ha dit el president del sindicat Assaja a Lleida, Pere Roquer, que ha demanat també agilitat al Departament d'Agricultura per assolir ja el 75% de vacunació i evitar nous focus. Roquer, segons informa l'Agència Catalana de Notícies, ha assenyalat que ara el que cal és que la vacunació funcioni i que a finals de la setmana estigui coberta ja la zona dels 50 quilòmetres de tancament. També confia que les temperatures baixin d'entre 8 i 10 graus per tallar els vectors transportadors, que són els insectes com els mosquits i els tavans, que amb el fred desapareixen. Fins aquí l'actualitat. Josep Àngel Colomés, moltes gràcies. Gràcies, Ignasi. I fins aquí Economia en Valors.